tallem. És bona. Senyora Vilagrà, ja he vist que mentre l'Aragonès sigui fora, vostè és la presidenta, però aquí els gags els tallo jo. Perdona, són els nervis. Mira, en Pere m'ha deixat les claus de la Generalitat. A veure... Aquesta és la del pati dels tarongers. I aquesta és la de la bústia de la casa dels canonges. I aquesta? Aquesta jo crec que és la del congelador on vam guardar la Dui, però no t'ho puc dir segur perquè ningú no l'ha obert. Ah, llavors veurà el clàssic a la llotja? No. Jo només sóc presidenta en funcions fins avui a les 12. Demà ja serà en Roger Torrent. I ell serà el president de cap de setmana? Sí, menys el dissabte, perquè té un bateig. I el substituirà... l'Helena. En Joan Ignasi Helena? No, l'Helena Gadel. Fins les 9, perquè té un bolo. Ara hem de buscar algú que la pugui cobrir. Farem un sorteig entre tots els catalans. Ja el presideixo jo. Què tal? Com esteu? Però, sí, va, ja està. Sóc el molt honorable Ricard Ostrell, 133è president de la Generalitat. Va, ja està. Té, m'he buidat. Ja està, és que això de la política no t'arriba. Va, que entri Alemanya i l'assassí de la Baraja. No, Ricard, ja està. Va, perfecte, doncs que entrin les mamachicho i un afectat per a l'ominosi. Ricard, ja està, prou, marxa. Ja està, sí, de veritat, va. Què s'ha de fer? Presidir? Jo ho faig jo. He presidit el Parlament, Junts i el cor de tots els catalans. No! El president va ser molt clar. Qualsevol menys la Borràs. No hi ha president? Home, deixeu-me a mi. Tinc 2 anys d'experiència com a president de Catalunya. A l'ombra. Per tant, deixa'm. És igual, feu el que vulgueu, però nosaltres hem de seguir. Va, que entrin Sabrina Salerno i Mario Conde! Que no! Que entrin Joan Gaspar i Jan Laporta. Ja està. Escolta, no. No, sí, no. No tens idea de ritme. Que no tinc idea de ritme. Ja fies la regidora. Ara t'ensenyaré el ritme, va, passa.